De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. En un momento determinado, en un cruce de callejas, estabas
El Real Monestir de Santa Clara de Gandia ha acollit la tradicional promesa del silenci de la Germandat del Santíssim Crist del Silenci. Ha sigut este dimarts sant, encara que este acte sol realitzar-se dimecres sant, un dia especial, ja que els confrares realitzen la promesa del silenci, amb la que s'obri la seva processó particular. Toc de silenci, amb so de trompeta davant confrares en l'interior de la seu canònica, ja que la pandèmia ha impedit que la promesa puga realitzar-se com és habitual en el carrer, davant la imatge del Crist del Silenci i la Verge del Silenci. Així, un any més, els confrares prometien guardar silenci durant tots els desfiles processionals, mantenint l'esperit de la Setmana Santa. Hola, molt bona vesprada. Es saludem des de la Sala Municipal d'Exposicions Collales en la ciutat de Gandia. Així tenim una cita fins al pròxim dia 12 d'abril amb Passos. Ese és el títol de l'exposició que podem disfrutar fins a aquest dia en esta sala expositiva que reuneix peces, elements, tresors, podríem dir, de cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Després, en la segona part del programa, anem a aprofundir en detalls del Passio, la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, ja presentada oficialment i que van poder seguir en directe així entre el Safor. Això serà després, però ara anem a fer una visita guiada, personalitzada, a esta fantàstica exposició que representa a les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. I ho fem, ja veuen, amb el vicepresident de la Junta Major de Germandats, José Ignacio Moreno. José Ignacio, bona vesprada. Molt bona vesprada, com estem? Molt bé, encantats de visitar amb tu aquesta magnífica exposició. Anem parlant mentre fem la visita. Una exposició que dèiem, bueno, arranca amb l'entrada de Jesús en Jerusalem, perquè l'ordre, anem a comprovar-ho, està fet segons l'ordre de processó. Exactament. I quin és l'objectiu? Perquè són aportacions des de les diferents germandats de la Setmana Santa de Gandia, no? Clar, enguany, com que no podíem fer les diferents processons i tal, pues, era impossible no traure d'alguna manera al carrer, encara que sigui una sala d'exposicions, perquè la gent poguera gaudir una miqueta del que és la Setmana Santa, que estem presents, que fem actes a les esglésies i que encara que no fem processons, pues estem per ací i vulguem que la gent vinga i ho vega. És una manera, una aportació més a aquesta celebració especial de la Setmana Santa de Gandia, i ací veiem que són verdaders tresors. Per exemple, pues podem parar ja directament en la Santa Cena Viviente, perquè comenta'ns el que estem veient ara, José Ignacio. Pues això és una reproducció del Sant Calze,
que es va fer per a l'any, fa un parell d'anys, en la mala sort que el dijous ens va ploure, no va poder eixir al carrer, l'any passat pues, la pandèmia tampoc, i és la primera vegada que es pot observar aquesta rèplica exacta del Sant Calce. I a més estem en aquesta secció novetat en el Passio, que després se profundirem, està dedicada als arts, oficis. Aquest article en aquesta edició del Passio està dedicat precisament al Sant Calce. Efectivament, de fet, esta còpia està feta en aquests mateixos tallers, en els tallers Piró. Seguim nosaltres caminant, bueno, estem disfrutant, veiem totes les germandats. Així hi ha, dèiem, moltes diferents símbols relacionats amb totes les germandats de la Setmana Santa de Gandia. Cadascuna de les germandats ha fet l'aportació que ha volgut. Bueno, indumentària veiem que no falta. Era impossible que faltara l'indumentària, els ciriats, la manera que processen cadascú, així podem trobar-la en les diferents germandats. De fet, inclús alguns signes, com este de Sant Pere que tenim així les claus, per exemple, que són incorporats a la processó, les maquetes del Crist del Perdó, de Nostre Senyor del Perdó i de Sant Pedro. Bueno, veiem que fantàstic els elements. I comentava, no?, cadascuna ha portat l'element que volia, i així tenim flagelació de Jesús atado a la columna, una altra joia, no? Exacte. Això és una rèplica de la imatge que n'hi ha a la Seu, que és obra de Ricardo Rico, i és una escultura realment impressionant. És molt, molt bonica, molt bonica. També tenim els distintius del bàcul i els cereals, els que processonen, l'estandard. Tenim una miqueta el que és el resum de cada germandat, d'ahir el títol, passos. Això és el que som, això és el que tenim, els nostres passos. Veiem que cada germandat té la seva explicació. Crec que està estreta directament del Passio, no? Sí. Veiem el Santíssimo Exiomo, en este cas, el que comentàvem, en aquestes pàgines que eixen directament del Passio, perquè no aprofitar-ho, no? I aquesta tota l'explicació completa de cadascuna de les germandats. S'ha preparat molt de carinyo, a més, i a les germandats jo crec que ha sigut una de les coses que s'ha agradat moltíssim. Mira, així també tenim, per exemple, la indumentària romà que va davant del trono de l'Exiomo i la capa de l'Exiomet, seria de les primeres capetes que es van fer. Inclús l'estandard, que és una cosa molt curiosa, que han portat molts estandards antics de les germandats. Ja no són els que processonen, sinó els que ja estan com a peces de museu, i que per primera vegada també podem gaudir-los així, podem tornar a veure el que teníem en el nostre patrimoni fa un munt d'anys. És molta la història que té la Setmana Santa de Gandia, i precisament, seguint aquesta última idea que acabes de comentar, un dels motius per als quals vindre a veure aquesta exposició, que està, recordem, en la Sala Collales de Gandia fins al 12 d'abril, un d'aquests motius és poder veure elements que normalment no es poden veure. Efectivament. Ahí estem. De fet, mira, ara podem veure una mica més avant, tenim el busto del Cristo de la Bona Mort i una rèplica també de la Mare de Déu del Consol en Sant Joan, que també és un patrimoni molt, molt bonic que té la germandat i que tampoc es pot veure. Aquest estandard també és un dels antics, que tampoc processionen ja, que també és una meravella, i podem disfrutar, és que podem disfrutar no sols el dia d'avui de la Setmana Santa, sinó també el passat de la Setmana Santa, que ja és un record per a molts de nosaltres. Per tant, tornem a demostrar la història que té la Setmana Santa de Gandia, amb totes les seues 18 germandats, que normalment haurien d'estar ja preparant-se per a processonar al carrer, però evidentment no poden eixir al carrer, però el que comentaves, José Ignacio, ja que la gent no pot disfrutar al carrer amb imatges com, per exemple, aquesta que veiem d'un moment processional de la Santíssima Cruz, ja que no podem viure realment aquestes imatges, doncs d'alguna manera aportar-les, no? Tirant la vista enrere i tirant mà de records per a no deixar de disfrutar de la Setmana Santa de forma més, que és l'esperit, no?, més interna. Efectivament, continua en la ciutat, si passeges pels carrers trobaràs quantitat de símbols i no sé si t'has donat compte, inclús que n'hi ha moltes persones que han penjat les colgadures de les seues germandats als balcons. Estem en Setmana Santa i es viu a la ciutat. Així és, i efectivament després també tot el teixit comercial de la zona de l'antic mercat en el centre de Gandia, com ja va fer en la festa de Sant Josep, també en Setmana Santa en els seus aparadors estan lluint elements de la Setmana Santa de Gandia.
I ahí també un d'aquests locals és el grup Radio Gandia que tenim a l'accés. Sí, senyor. Alguna peça, no?, per a lluir-ho, que la gent sàpiga que normalment ara hauríem d'estar celebrant al carrer la Setmana Santa de Gandia, i aquestes iniciatives benvingudes siguen, no? Clar que sí, de fet, a més, podem veure passos de fa una barbaritat d'anys, han anat fins a 30 anys enrere, i crec que això és molt interessant també, poder veure tota l'evolució que han tingut dins de la Setmana Santa, les cambreres, fotografies de l'Associació Fotogràfica de la Safor, d'AFA, que ens van cedir, que també estan exposades en aquests aparadors. Esta Gandia està, vamos, volcada en la Setmana Santa. No podia ser d'altra manera. Bueno, i així veiem que és l'última germandat que tanca aquest acte processional, que és la Virgen de la Soledat, i és la que tanca també aquesta exposició, no? Seguint l'ordre. Efectivament, continuant en l'ordre processional, pues, tanquem en la Soledat. Així tens dues fotografies de lo que va ser l'exposició que es va fer recentment de la Soledat al Palau. I han posat una de negre, que és com processa normalment, i una en blau, que és en l'Encontre de Resurrecció, que és la Mare de Déu que deixa l'Encontre de Resurrecció. Són dues imatges distintes, és a dir, l'original i una rèplica que es va fer expressament per la Resurrecció. Sí, de fet, vam visitar, i ho vam mostrar així en el magazín, vam visitar l'exposició amb Vicent, que era fantàstica, no?, la diversitat que hi havia. La Verge de la Soledat en totes les estances del Palau Ducal. Hem fet aquest recorregut de l'exposició. La gent no s'ho pot perdre, no, José Ignacio? Efectivament, això s'ha de vindre, s'ha d'estar, s'ha d'escoltar, perquè si el dones compte també tenim marxes de processionals que són de Gandia, de les germandes de Gandia, no són triades a l'assat, no, no, són nostres marxes processionals. Pots veure, pots sentir-lo, fins al solor de les... tot. Sí. Tot. És a dir, és quasi com està en la Setmana Santa. Bueno, i així tenim, que és l'inici, no l'arranc, que abans de les 18 germandats està la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, a més Jesús Resucitado, escultor de la imatge del Trono Andà, Antonio San Juan Villalba, un nom que sona i molt en la Setmana Santa per aquesta imagineria, i arranca, no?, amb la Junta Major de Germandats. La rèplica està tan estupenda, és obra de José Manuel Montagut, i han volgut tancar en el Resucitat perquè ahir és on estan les 18 germandats. Les 18 són el Resucitat. Perfecte. Elements també. El bàcul de la directiva de Junta Major, i també la història, com no, de la Junta Major, perquè així és on estem tots reflectits també. La Junta Major està composada per les 18 germandes, no per una junta directiva, sinó per 18 germandes. Som un col·lectiu de, pues, uns 5.000 confrares a Gandia, més o menys. Per això la Setmana Santa de Gandia està on està, i ara, en una situació normal, sense pandèmia, Gandia pues, esclataria, estaria tot de celebració. Efectivament. No? Però és el que el dia, per lo menos al carrer, és que Setmana Santa les parròquies estan fent-se quantitat d'activitats, perquè cada germandat ha volgut fer el seu Via Crucis, el seu Rosari, la seva missa. Continua en marxa, les germandes continuen celebrant-ho, i també, pues mira, animar la gent a veure aquesta exposició, a eixir al carrer a disfrutar de l'ambientació que tenim de la Setmana Santa, i com no, a les parròquies també, que s'han podrem viure també molt ben vivida la Setmana Santa. Perfecte. Pues animem a la gent, convidem que vinguin a la Sala Colleres de Gandia fins al 12 d'abril per a visitar aquesta fantàstica exposició, passos per a descobrir elements que van a sorprendre en algun dels casos, perquè el que comentava José Ignacio, com esos estandards que ja no processonen i que tal vegada no hem vist mai en la vida. Pues així tenim l'oportunitat de veure-ho tot fins al 12 d'abril. Pues ara, en el teu permís, tu eres el responsable d'aquest equip del fantàstic Passio, de la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, que van poder viure en directe la seva presentació. Amb el teu permís, fora d'ací de la Sala Collada, se'ns espera el president de la Junta Major, Emili Ripoll, i dos dels membres d'aquest equip que tu t'has encarregat de coordinar, i anem a aprofundir un poc més en el contingut d'aquesta passió, amb el teu permís. Fenomenal. Satisfet, no, del resultat? Moltíssim. La veritat és que molt satisfet. La gent crec que li ha agradat moltíssim, per almenys el que ens va arribar a poc, i crec que han fet un molt bon treball en guany, en el passió també. Perfecte. Moltíssimes gràcies, José Ignacio. A vosaltres, com sempre. Pues de passos al passió. Efectivament, el Passio. Així tenim la nova edició que ja està al carrer d'esta revista oficial de la Setmana Santa de Gandia. Vam poder viure en directe el que és la presentació des del Teatre Serrano, així, en Telesafor. Però, clar, es van mostrar totes les imatges, però a l'hora de parlar amb part de l'equip no podíem aprofundir perquè era
no podien avançar, no?, el que era el seu contingut, però sí, ja podem fer-ho. Anem a parlar perquè s'acompanyen dos dels membres de l'equip professional i fantàstic que ha fet possible aquest passió. Els presente Salva Gregori, buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. Te paso el paso, vamos a hablar con él. Fotógrafo, miembro del equipo de diseño, coordinador del equipo. Fermín Romaguera, arquitecte y también miembro responsable del equipo de diseño. Fermín, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ya podemos aprofundir y explicar este fantástico paso que llega con novedades en cuanto a... Voy que me comenté entre dos. Con novedades con estéticas en cuanto a la imagen, que ya en la portada, en cuanto a la imagen y la textura, podemos apreciarlo, comentarnos un poco de qué se trata. Sí, bueno, es una nueva etapa editorial y hemos optado por un diseño integral de la portada con el contenido del paso, inspirado en el título de este año, que es Cristo vive, uh-huh. y un elemento simbólico relacionado con la resurrección, que es la sábana santa, que también tiene connotaciones relacionadas con la Semana Santa de Gandía, en cuanto que el velo de la Verónica, que también procesiona en nuestra Semana Santa, también ha podido inspirar esta portada, en la que hemos querido representar un rostro de Cristo resucitado, impreso en lino, para que la persona que reciba el libro tenga como la sensación de estar tocando realmente esa sábana, ¿no? Es ese lienzo, y llevarse a su casa un poquito de ese elemento simbólico tan, sí, tan bonito como es el rostro de Cristo resucitado en la sábana santa. O sea, Fermín, que todo tiene una razón de ser, y también la litografía del paso también tiene una novedad, un aspecto que es, le ha llevado la cara, per dir-ho d'alguna manera. Sí, volíem, a més, que fora només sin ser possible, que si parlàvem de que fora una tela, vam parlar al principi d'aquesta alegoria a la tela i tal, i volíem que realment fora una tela. Això ens ha portat un poc de mal de cap en impremta i ens ha portat una elecció de material molt, molt, molt acurada i molt complicada, però pensé que al final l'objectiu s'ha complit, que és que, com deia Salva, que fora un llibre dissenyat integralment, que des del principi fins al final tot acompanyarà a aquesta idea, no?, a Cristo vive. Com a fotògrafo, com a arquitecte, sabeu lo important que és allò visual, no? I el paso manté aquest esperit de la imatge, que és fonamental en un disseny, con un disseny limpio. Hemos decidido, pues eso, pues jugar con la limpieza del lino blanco, y dentro, pues, una selección de fotografías de las procesiones de la Semana Santa, en la que hemos intentado representar todos los pasos que procesionan en nuestra Semana Santa con una fotografía limpia, nocturna, sin elementos y sin adiciones de color. Entonces, esto todo un reto, porque es la primera vez que como equipo, junto a dos personas más, anem a nomenarles, ¿no? Sí, son Rafa Andrés, que es company de Salva y nostre fotógraf, y Fernando Fuentes, que es diseñador y editor, que es realmente el que ha abanderat el canvi estètic en quant a la tipografia i en quant a la ubicació de tots els elements que configuren el paso. I deia jo, tot un repte, perquè era la primera vegada que s'enfrontàveu a aquest redisseny del paso. I un repte... Quin era l'objectiu? Quines eren les idees damunt la taula? Si vau anar canviant? Sí, era un repte difícil, perquè a més fa anys que aquestes persones tampoc poden fotografiar Semana Santa en Gandia. Venim també d'un procés on gràcies a que ells tenen un estoc de fotogràfic enorme hem pogut anar configurant tot aquest llibre, però clar, era un repte encara amb això afegit, no? I clar, el que sí que ens vam, quan ens vam seure per a començar el disseny, vam voler ordenar-ho d'una manera diferent a la que estava fent fins ara. I això que pareix ara, que estem parlant-ho i pareix molt fàcil, ha portat molta anada i tornada i molt de debat intern entre nosaltres, amb la Junta de Major de Germandes també, fins a arribar on hem arribat, perquè després ja parlarem de les noves seccions que hem incorporat, però a més, clar, aquesta jerarquia que volíem donar-li, aquest ordre que estarà clar, que estarà ordenat per germandats, tant totes les parts que té este paso, que puguem anar així germandat a germandat. I ha sigut un poc on més ens ha costat, pense jo. Paso, en la portada, les letres, hi ha una inclinació de la O,
Por ejemplo, Salva, coméntanos. Sí, bueno, queríamos introducir en el paseo una serie de elementos simbólicos, ¿no? El arte cristiano está lleno de alegorías simbólicas y queríamos introducir un pequeño truco, ¿no? Incluso en la tipografía del paseo, y es que la O tiene una inclinación de 33 grados, ¿no? Coincidiendo pues con la edad de Cristo, ¿no? Sí, claro. Y luego también en el interior, sobre todo en la zona central, hay unas especies de frases, de imágenes que están sacadas, creo que de la Biblia. Sí, bueno, hemos jugado con una tipografía y con unos elementos grabados extraídos de una Biblia editada en 1931. De ahí hemos sacado los moldes para la tipografía y para los grabados, claro, que acompañan la parte central del paseo, que son los textos que aportan cada hermandad. Sí. Satisfecha amb el resultat, què vos comenta la gent? Sí, jo penso que estem satisfets, tant l'equip com penso que la gent en la qual ens hem anat creuant, i sona la seva opinió, penso que el canvi és un canvi molt potent, és un canvi molt fort, sobretot pel que t'he comentat, tant per l'ordre com per l'estètica, hem trencat un poc amb el passió que tenien fins ara, i jo penso que estem contents, nosaltres estem contents, i penso que la gent també, sí. La veritat és que el fet del tacte és molt agradable i és una bona manera de quan agafes el llibre ja comença bé la cosa, en aquest tacte, i quan ja entres a l'interior és fantàstic. Anem a anar un poc a l'interior, però anem a fer-ho amb el vostre permís, amb el president. Bueno, l'enhorabona a vosaltres, als altres dos companys, a tot l'equip del Passio, que jo crec que aquests canvis, aquests aires nous, han vingut per a quedar-se. Moltes gràcies. Gràcies. I dèiem, nosaltres anem a conèixer un poc més el contingut d'aquest Passio i ho fem amb el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Emili Ripoll. Emili, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el Passio, estàvem parlant en Salva i en Fermí. Satisfets, sembla que tot el col·lectiu de la Setmana Santa per aquestes novetats, aquests aires nous que han donat, han refrescat, no?, el Passio, que con la Setmana Santa s'adapta a los tiempos nuevos. En un principi comentar que m'hauria agradat que avui hagués estat José Ignacio, no?, que ha sigut el que ha coordinat tot el Passio durant tot l'any en un equip de treball, no?, que en tenim de junta en el que n'hi ha més gent, no? Per problemes laborals ell no ha pogut estar així nosaltres, però vull donar-li i si l'enhorabona no, també l'equip de redacció del Passio, que ha fet un treball espectacular en els continguts, no? I arribat a aquest punt, parlar d'això, com sorgís aquesta idea, no? Sorgís aquesta idea del Cristo vive, perquè passem un any, no?, de dolor, molta tristesa i molta soledat, no? I busquem aquelles cites evangèliques en què es dona un poc de llum, no?, un poc de llum en signes de vida, no?, signes de vida i de dir que Jesús ens acompanya, no?, en aquesta esperança que es dona és que el nostre Senyor estigui amb nosaltres per a donar-nos aquesta llum altra volta i poder-lo seguir, no?, perquè és de veres que ha sigut un any difícil, no? No és que estigui relacionat amb la pandèmia el Passio, però sí que volem fer una referència a aquest any dolorós, no?, que hem tingut amb moltes morts, amb molta gent malalta, que ha fet una trencat a la societat en moltes coses, tant en l'aspecte emocional com en l'aspecte social, i volem que aquest Passio sigui aquest puntet de llum, no?, que es faci viure i que es faci veure aquelles coses que realment són importants. Novetats quant a la imatge, novetats en quant al disseny, la maquetació i novetats en quant al contingut. Ahir hem de parlar de dues seccions, una d'elles, Artes i Oficios Artísticos de la Setmana Santa, que s'aprofita este any eucarístic del Santo Càliz per a parlar d'aquesta joia, no? Sí. Bueno, el Passio, com bé sabeu, ja és una revista coneguda i reconeguda, no?, durant molt de temps, no? Però quan entràvem vull entrar en una espenta més, i per això van contactar amb l'equip de maquetació per tal de donar que aquest contingut tinguera una caixa diferent que el fera més atractiu, no? Més atractiu. Pensa que això s'ha aconseguit, no?, perquè ha agradat, no?, la nova maquetació del Passio i la nova línia que estem agafant. I arrel d'ahir també hem buscat coses també novedoses que facilitzen aquesta lectura i que la gent tinga ganes de veure aquest Passio, no? I n'hi ha dues seccions, com bé has dit, Artes i Oficios, en què cada any anirem traguent tots aquells oficis que tenen que veure en la Setmana Santa i en el vestir de la Setmana Santa cada any quan tens al carrer, i després l'altra part, en memòria emocional, no?, que anirem recopilant mitjançant historiadors i gent que ens col·laboraran amb nosaltres aquelles coses de les germandats, no del temps recent, del temps d'ara, de l'any 55 fins ara, sinó d'anys anteriors, no?, perquè ja n'hi ha així germandats que són més que centenàries
i tot això ho hem de recuperar a poc a poc. Sabeu, el Sant Sepulcre farà 150 anys en l'any 2013 i d'ahir tenim un poquet d'aquest record de quan va començar el Sant Sepulcre hasta ara a l'Església del Beat, on continua avui seguint la seua seu. Ah, així és. Podríem recordar també aquest lema d'aquest passió que és Cristo vive, però també està aquest lema que jo crec que és el paraigües sota el qual està tota l'acció de la Setmana Santa, que és el lema de l'acció social de la Junta Major d'aquest exercici, el amor nunca falla. És, podríem dir, la idea que sempre està ahí acompanyant a la Setmana Santa. És que les dues coses van lligades, no? El dir que Cristo està en nosaltres, que Cristo continua vivint després de la resurrecció i que ens acompanya, i també és que l'amor de Crist nunca falla, no? És a dir, en aquest lema està lligat tot l'exercici d'aquesta Setmana Santa, no? I també ho hem pogut comprovar en tot allò que les germandats han volcat per a fer d'acció social i estan volcant-se ara per a viure aquesta Setmana Santa, que viurem diferent, no? Però que anem a viure-la. I penso que totes les germandats, des d'ací, m'agradaria donar-los les gràcies a totes d'aquesta responsabilitat que han tingut a l'hora de poder celebrar la Setmana Santa, baix totes, evidentment, totes les mesures de seguretat possibles per a que la salut de les persones no es vinga menguada. Pues, Emili, ens quedem sense temps. Moltíssimes gràcies. Volíem tornar a parlar del passió de la Setmana Santa, ja que encara estem celebrant la Setmana Santa, de la mesura del que podem. I un plaer tornar a parlar amb vosaltres. Sí, moltíssimes gràcies, però m'agrada fer una coseta, dir una coseta, sí. També tinc un cartell espectacular, que enguany sí. No hem pogut imprimir, un cartell de Jaume Marco, no? Que reflectís molt bé el dolor de Jesús en aquesta espina, aquesta corona d'espines, no? Que com en alguns moments se veu que està trencada d'escols que li van pegar els soldats romans, no? en el moment de la passió quan arriba al Calvari, no? També un color espectacular, un color morat que representa tant a la Setmana Santa com a la ciutat de Gandia. Un cartell molt aconseguit, que no hem imprès perquè entenem que el paper per ahir últimament no deu d'estar, però que està rodant per les xarxes socials. No? Sí. Tenim que anar a la bona també a Jaume Marco per aquest bon treball a l'hora de fer el cartell. Fantàstic. El cartell anunciat de la Setmana Santa i el passió, protagonistes d'este magazín. Moltes gràcies, Emili. Gràcies, Daniel. Posem ja el punt final a les setes de magazín. Des d'ací estem a la plaça Escola Pia, precisament front a la sala Coyala, on està aquesta exposició amb la qual arrencàvem aquest programa, que convidem, els animem que visiten, perquè és una peça més de tot el valor que conté la Setmana Santa. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.